Ja coneixem nous detalls de l'escrit de la Fiscalia Anticorrupció que estudia el cas de Jaume Matas. Segons aquest document, l'expresident balear hauria pagat bona part de la campanya del 2007 amb doblers públics. Més concretament, els fiscals Pedro Rach i Joan Carrau acusen Matas de carregar al govern les despeses derivades d'un míting de Mariano Rajoy. Maig de 2007. Falten poques setmanes per a les eleccions autonòmiques i municipals i el Partit Popular juga la permanència al govern. Segons l'acusació pública, aquest va ser un dels actes pagats en doblers públics. Més concretament, la Fundació IES Esport hauria abonat 3 factures per valor d'uns 4.800 euros en concepte de serveis de neteja i vigilància del míting de Mariano Rajoy al Palma Arena. La Fiscalia també assenyala l'empresa de comunicació Nimbus, responsable de la promoció del velòdrom, propera al PP i per on han passat 6 dels responsables de comunicació del partit. Joan Carrau i Pedro Rach sostenen que es varen emetre factures falses per emmascarar feines de campanya pagades amb fons públics. En total s'haurien fet encàrrecs publicitaris i falques radiofòniques amb un cost de 19.000 euros, una despesa que es va disfressar sota suposat treballs en obres públiques. A més, segons la investigació, Nimbus hauria ingressat uns 71.000 euros en doblers negres del PP de mans de Fernando Areal, cunyat de Jaume Matas. Tots dos podrien ser condemnats a 3 anys de presó per un delicte de frau electoral.